pasará, qué misterio habrá, puede ser mi gran noche. Los chicos de ayer feron a ir un concert en la Casa de la Cultura de Alsira. Aquest talentós trio, format per Carmelo Torres, Pepe Alemany i Julio Perea, tres cantants veterans, va transportar tots els assistents a les dècades daurades de la música, fent reviure la màgia dels anys 60, 70 i 80 amb cançons melòdiques, rancheres mexicanes i les més icòniques espanyoles. Ellos cantan canciones de los años 70, 80, 60. Luego tienen sus canciones particulares, rancheras, la copla. Carmelo Torre canta la copla, en fin, un poquito de todo. Los chicos de ayer, amb una barreja única d'experiència i entusiasme, aconsegueixen captivar al públic interpretant no només els èxits de llegendes musicals com Rafael, John Dan o Frank Sinatra, sinó també amb composicions pròpies que reflecteixen la seva passió per la música. Los chicos de ayer son unas personas que les gusta cantar, porque toda la vida llevan cantando. La Casa de la Cultura d'Alsira va tenir ahir una vetllada plena de nostàlgia, emoció i de l'autèntica essència de la bona música gràcies a los chicos de ayer. Esto se lo agradecemos al Ayuntamiento por la bonita Casa de la Cultura que nos da todo esto. También saludo a la directora. Una experiencia inolvidable que esperem no tarden molt a repetir.